El proper dissabte 1 de desembre arrencarà la 38a edició de la Fira de l'Avet d'Espinelves, una de les fires més tradicionals del calendari nadalenc. Hi participaran una norantena de parades i a l'espera de vendre més de 4.000 exemplars d'avets. Una de les novetats d'aquest any serà l'enquesta que es farà per determinar la procedència i el grau de satisfacció del públic. Bé, gent de tot arreu de Catalunya. Sí. A més, aquest any volem fer una petita enquesta, un paperet, per saber exactament amb més detall d'on ve la gent, què els agrada, què troben a faltar, què no els agrada. Que pràcticament es van arribar als 100.000. 100.000 persones. 100.000 persones, sí. 90.000 s'ha repetit alguna vegada. Estem parlant de xifres aproximades. Yeah. Però dic, entre 90 i 100.000 sí que s'ha arribat, segons com caiguin les festes. Clar. No sé si va ser l'any passat o l'altre, que era, tot eren ponts, llavors aquell any van ser també 90.000 persones. Yeah. Aquest any són 3 dies feiners, doncs bé, creiem que com a mínim 70.000 persones sí que vindran. La fira arrencarà amb la presència del president de la Generalitat, Quim Torra. O sigui que el dissabte a primera hora, que ens visita el president Torra, doncs ja podreu gaudir de la fira tot acabada i llesta. I doncs el president el que farà serà arribarà cap a 11:15, dirà unes paraules, signarà el llibre d'honor i després el que farà serà fer un passeig pels carrers on hi ha la fira i suposo doncs, que deixar-se estimar, no? Que la gent li donarà la mà, es voldrà fer una foto amb ell. És un bany de multituds. Espinelves tornarà a omplir els seus carrers d'avets amb denominacions tan diferents com Normaniana, Excelsa i Majuanis. Aquest últim tipus d'avet és autòcton d'Espinelves i es va crear fent un empelt entre un avet de les Guilleries i un avet andalús. Els avets que es poden trobar són la Normandiana, l'Excelsis i el Majuanis, que és el pi autòcton d'Espinelves, que va sortir el Majuan, d'aquí el seu nom Majuanis, i és un híbrid entre un pi d'aquí del Montseny, Guilleries, i un andalús. Té un creixement molt ràpid i és ideal per aquestes festes. És difícil que revisquin, perquè tot i que els venem amb arrels, si estan al costat d'un punt de calor, d'una estufa, d'una llar de foc, aquests arbres necessiten fred. Llavors, clar, si els posem al costat d'un punt de calor, difícil ho tenen. Amb tot, si tenim cura de regar-los una mica, de posar-los glaçons al vespre, sí que poden sobreviure. Ja dic, repeteixo que és difícil. De totes maneres, sabem, si no sobreviuen, els portes als punts de recollida, els trinxen, fan adob i tornen d'alguna manera, torna al bosc, torna a la natura. O sigui que és un cercle que es tanca. En el Pont de la Puríssima, aquest certamen sol fer tàndem amb el Mercat Medieval de Vic. És una oferta turística molt atractiva que ningú desaprofita.